la senyoreta Mare Cruz. Aquests són els espirits que han arribat a sensibilitzar a totes les autoritats que ens fan el favor de donar-nos aquest premi, que no es dona a nosaltres, sinó a tota la comunitat. Conseller Roger Amigo. Que s'hagin distingit per la seva aportació especial de caire cultural, social, cívica, científica o tècnica. I enguany, el jurat atorga el premi a l'Associació de Dones de Mas Falcó Penitents pels seus 5 anys d'existència i en reconeixement del seu paper actiu a la dinamització de les dones del barri del Nord, sobretot les dones més grans, promovent la seva participació en la vida associativa del barri, tot donant serveis que milloren la seva qualitat de vida. Senyora Azucena Ors, que és la vicepresidenta d'aquesta associació, que també acompanya a la senyora Emerita Castillo. Aquí les tenim les dues, responsables de dinamitzar tot aquest grup de dones i mereixedores del Gran Premi d'Honor a títol col·lectiu de la Vila de Gràcia. Moltíssimes felicitats. Amb el Premi d'Honor a títol individual, destacant una persona del districte que s'ha distingit per la seva aportació especial en l'àmbit de la cultura. Senyores i senyors, el jurat decideix atorgar el Premi Vila de Gràcia a Dolors Millán de l'Associació de Veïns Vallclar, que havia dubte per la seva contribució personal i la de l'associació que representa a la gran transformació del barri i pel treball permanent per a la cohesió dels veïns i veïnes en un moment de profund canvi urbanístic i social. Aquí tenim el Premi d'Honor de Gràcia a títol individual per Dolors Millán. També de celebració de la Revolta de les Quintes, on els castellers de Gràcia doncs, ja comencen a agafar el ritme per fer el... no m'atreveixo a dir castell, per si de cas. Els riscos que els corren ells, per això són castells. Però us esperem a tots i a totes a la plaça per fer una mica de germanor i també per fer una mica de pinya, a veure si s'atreveixen amb un castell allò potent i amb força. I setmana que ve, dimarts, hi ha la presentació de l'audiovisual de la Festa Major d'aquest any als cinemes Verdi, càrrec doncs, de l'equip que l'ha fet i de la Festa Major, perquè ara estic amb el president de la Fundació, va sempre veure'l per aquí. I la setmana que ve també hi haurà diverses activitats de caràcter lúdic a la vila. Repassant una mica els premis, que també generen un programa d'activitats ingents durant tots aquests dies, ens n'adonem que, sense voler, perquè no ha estat molt volgut, tenim tot el territori representat. I ens n'anem una mica més enllà i ens trobem a la gent del Pla Comunitari dels Barris de la Salut, que fan això. I viure perquè precisament els nens i nenes d'aquestes escoles puguin travessar el Parc Güell per anar a l'escola cada dia. Diumenge no sé quina hora és, però en fi, com tot, a les 12, suposo. La Bressol, normal i corrent, però que tindrà un apartat on la Fundació INSA podrà desenvolupar les seves activitats.
el qual voldrà dir que hi haurà nens i nenes polidiscapacitats compartint espais amb nens i nenes que no tindran cap problema de polidiscapacitat. I per tant, aquesta unió de famílies, de gent, de projectes, és un projecte molt interessant. Fins l'any vinent, que vagi molt bé, bona nit i visca Gràcia!